Embarcacions embarrancades damunt l'arena i d'altres amb desperfectes a l'estructura. Són els efectes del port de Pollença del temporal de vent fort que ha afectat sobretot el nord de Mallorca i l'illa de Mallorca des d'ahir migdia. Ara, sortosament, a poc, el temporal ja remet. Cati Alsamora, bon dia. És moment ara, des del port de Pollença, de fer balanç. Bon dia, així és. Avui al port de Pollença és dia de netejar les restes de la tempesta i sobretot de quantificar els desperfectes que aquesta tempesta ha provocat. Això després d'una nit que ha estat molt llarga, sobretot per als propietaris d'embarcacions fondejades en aquesta bahia. Ahir hora baixa i aquesta matinada el vent ha arribat a bufar aquí en cops de fins a 90 km per hora i les onades al nord de Mallorca han arribat als 6 metres d'altura, un fort temporal de tramuntana que ha fet anar a la deriva diverses embarcacions que hi havia fondejades enmig de la badia. Avui de matí un veler ha aparegut varat damunt l'arena i altres 6 embarcacions han patit desperfectes després de ser arrossegades per la tempesta. Avui de matí el temporal ja ha remès, ha afluixat una mica, però així tot les 14 embarcacions de la confraria de pescadors del port de Pollença continuen encara amarrades a port perquè encara hi ha mala mà. D'altra banda, els operaris municipals també han hagut de fer feina avui de matí per retirar els arbres que varen caure ahir hora baixa damunt la via pública per mort del vent. Així ha quedat l'embarcació que intentava salvar la tripulació amb un forat al buc. Les maniobres que es feren a nit passada no varen poder impedir que l'embarcació tingués desperfectes. Avui els operaris del Club Nàutic l'amarraven i no ha estat l'única que s'ha vist afectada pel mal temps. Aquest veler ha aparegut damunt l'arena, amb les seves pertinences escampades per la platja. Quan hi havia un vent molt fort i un poquet excepcional, doncs hi ha hagut moltes rompudes. No vol dir que no estàs bé, però n'hi ha que han vengut a la mort posat i tot, i n'hi ha que no. El fort onatge va arrossegar de 7 embarcacions al port de Pollença. Una d'elles es fa esfonsar. Les més perjudicades, les que fondejaven fora del port. I clar, aquestes només amb un punt d'anclatge, amb un vent fort, i a vegades n'hi ha una que rompa marres. Espuma, arena, on d'as, deia aquest barco. I una lanxa també, que va estar a punt de pegar-li en el barco. També els pescadors feien recompte de pèrdues. Creuen que ja no podran sortir en tota la setmana. Fins que calmi, jo crec que 2 o 3 dies. La tramuntana sol ser 2 o 3 dies. I els operaris municipals han hagut de retirar avui de matí un dels arbres que va caure al passeig marítim del port. Aquest era un pic bastant gros i després de 100 metres, quan té home aquest, em vaig veure un altre no tan gros, però bueno. I a Sarracó, el vent se n'ha enduit part del rellotge de l'església. L'esfera queda aixapada per la meitat. Ha quedat sense arbre de Nadal. Es va doblegar i cap vespre per molt del temporal de vent fort que en alguns moments arribà a ratxes superiors als 5 km per hora. Els operaris de l'Ajuntament hagueren de fristar per retirar els ornaments que havien caigut i que podien resultar perillosos, així com també les restes del que havia estat una de les casetes de llenya del mercat anual. Avui de matí continuàvem fent feina, llevant els elements decoratius que encara hi quedaven i pensant com arreglar aquest arbre, ja que de l'arbre només ha quedat malmès a l'estructura. Passa que al final quedi un arbre una mica més. Quan el tinguem desmuntat, el tros aquest que es va doblegar, veurem si tenim capacitat d'arranjar-ho dins el que queda d'aquesta setmana i la setmana que ve perquè estigui a punt per Nadal una altra vegada, el mateix arbre, el mateix estil, o si no ho podem fer, si veiem que no arribem, doncs quedaria aquest arbre més petit,